Molt bon dia a tothom. Benvolgut president del Consell Escolar de Catalunya, directors generals, directors i directores territorials, tots els membres del Consell, les persones que ens han volgut també acompanyar dels diferents estaments i d'una manera especial una salutació a tot l'equip organitzador, perquè quan se celebra una jornada hi ha molta feina feta abans i això tots els que som aquí ho sabem. També vull agrair que la Laura Borràs, la doctora Borràs, hagi acceptat la invitació per impartir la conferència Connectats a la cultura i al coneixement. Crec que és molt bo, i també hi faré una referència més endavant, que la directora de l'Institució de les Lletres Catalanes estigui avui aquí conciliant i relacionant coneixements. Gràcies, Laura. I jo els deia que els volia donar les gràcies a tots, als ponents, a la conferenciant, als que han preparat des de la carpeta el contingut, perquè darrere de les jornades hi ha quelcom que ens uneix a tots. Avui els que som aquí som persones que creiem en la força de l'educació. I molts dels que som aquí hem fet de l'educació la nostra manera de realitzar-nos professionalment. I quan un es realitza professionalment a través de l'educació, també ho fa personalment. Poques professions impacten tant en la manera de ser i actuar com l'ofici d'ensenyar. Però també perquè la representació en aquesta sala és plural i és àmplia, perquè hi ha el conjunt real de l'anomenada comunitat educativa. Aquí hi ha tots els actors i no hi som per una qüestió ideològica o una altra, hi som per aquest compromís amb l'educació. No hi som per una procedència geogràfica ni per una edat, sinó per la relació que tenim amb el fet educatiu. I aquest és el gran valor del Consell Escolar de Catalunya i és el gran valor d'aquestes jornades que fa que els plenaris del Consell esdevinguin un plenari extraordinari. Estem acostumats a treballar en comissions, en ple, i la jornada, aquest gran ple extraordinari obert a tothom. 25 anys fent jornades, no són poques. 25 anys aplegant-nos entorn d'un tema. Mirin, si el Parlament de Catalunya no l'hagués creat a l'any 1985, segurament no hauríem fet el camí que hem traçat durant aquests anys, perquè permeti'm una referència històrica que esdevé personal. Quan el vam constituir, vam descobrir, Maria Rúbies, que era la presidenta i jo n'era la secretària, vam descobrir que la gent del món de l'educació no es coneixia entre els que pensaven diferent. Es coneixien els d'entorns afins, però quan vam descobrir que Rosa Sensat i el Col·legi de Llicenciats la relació era mínima, que els sindicats i els moviments pedagògics tenien una relació feble, que l'Institut d'Estudis Catalans com a màxima acadèmia no era un referent per molts, que les patronals desconeixien el treball que s'estava fent en el món de l'educació vinculat a l'orientació i a la inserció laboral, que el món local coneixia molt la seva realitat, però que li era bo complementar amb la visió global. Pensin que quan el vam constituir, les primeres jornades, de les quals vostès són hereus, participava en Joan Triadú, participava Marta Mata, participava Eulàlia Vintró, participava moltíssima gent, que van fer que l'enllaç entre els anys 30 i els anys 80 fos possible a través d'aquest pont de comunicació. I aquest pont de comunicació que representa el Consell és aquest pont que l'altre dia en el plenari jo comentava que ara, el proper any, el 16, és l'any de l'enfortiment, de la reformulació, si s'escau, però mai de perdre'n la seva essència. Dèiem que fa 25 anys que es feien aquestes jornades i les vam anomenar i es continuen anomenant de reflexió.
No es tracta avui d'informar cap decret, ni cap ordre, ni polemitzar d'una manera científica i apassionada si l'avaluació ha de ser així o llis o si el currículum ha de tenir aquest grau de concreció o un altre. Es tracta de crear marcs mentals conjunts en què des del contrast, a partir d'una informació i d'un tema que ens motiva, siguem capaços de generar nou coneixement i compartir-lo. Vam començar-lo amb l'anàlisi i valoració dels consells escolars de centre. Estic segura que la secretaria del Consell hi són les carpetes de les primeres jornades. Si no, digueu-m'ho, perquè a casa me comencen a faltar espais i us les portaria perquè les he guardat sempre. Però sé que la Teresa Pijoan després, com a magnífica secretària durant molts anys, va mantenir la documentació, perquè quan algú vulgui conèixer la història de l'educació de tots aquests anys, de la recuperació de l'autogovern fins al dia d'avui, veurà com la vitalitat del sistema quedava molt ben quedava molt ben recollida en el treball del Consell. Formació inicial del professorat. Tema clau. Educació en valors, quan pràcticament ningú en parlava. Pluriculturalisme, incipient. La reforma educativa, doctor Siguan, etc., quan no era ni la LOCSE, era la reforma del cicle superior. La formació professional. De seguida es va veure que calia fer el debat profund i confiar-hi, prestigiar-la, implicant-s'hi d'una manera molt més forta. L'escola rural, la joia que sempre hem dit pedagògica del nostre sistema, la diversitat, l'avaluació, les responsabilitats compartides, la corresponsabilitat, el paper de les famílies, de tots els sectors, l'expressió plàstica, artística. Ben segur que, per exemple, la resistència que hem tingut a no fer desaparèixer l'educació plàstica dels nostres currículums és perquè la tenim assumida com a cultura i, per tant, ens resistíem, ens hem resistit i, per tant, li hem continuat donant contingut curricular i horari perquè fins i tot havia arribat a ser un element de reflexió pel sistema educatiu a través del Consell. La convivència, la participació, etc. Veient els temes, i els podríem enumerar tots 25, veiem també el caràcter proactiu que hi ha hagut. De quan un tema és incipient, el Consell l'agafa, el treballa, se'l fa seu. Això, doncs, és gràcies a aquest contacte amb la realitat que permet que els membres del Consell portin allò que diguem sovint l'olor de guix, que ara ja és olor d'ordinador. Doncs no sé ben bé jo quina olor fan totes les classes amb ordinador, crec que ja no en fan, perquè necessiten més ventilació que abans, perquè s'escalfen, oi? Per tant, però ja m'entenen, la imatge. El que vull dir és que el Consell i els seus membres en especial són els que ens porten aquesta relació del sentiment dels pares, de què esperen del sistema, de què espera en conjunt la professió, de què espera la societat. I és evident que el nomenament de Ferran Ruiz com a president del Consell no era perquè sí. Eren conscients del gran canvi que venia i la seva expertesa en el món i en el coneixement d'aquests temps digitals ha esdevingut clau en aquestes darreres jornades. Fixin-se amb els noms i els temes que en els darrers anys hem portat a terme. L'impacte i la contribució de les tecnologies digitals en l'educació, jovent i educació en l'era de la globalització, la personalització de l'aprenentatge que avui dia té el magnífic aliat de la tecnologia i avui aquesta jornada amb el nom Sempre Connectats, viure i aprendre en temps digital. Per tant, per nosaltres ens era cabdal com a departament, com a país, que els diferents aspectes que relacionen la tecnologia i l'educació fossin presents en aquest debat. I jo us agraeixo el document que avui hem presentat públicament, amb l'edició que se n'ha fet, ens l'han demanat a molts països, ens han demanat
les competències digitals, perquè som dels pocs països que hem desenvolupat què és la competència digital pel que fa a un currículum competencial i perquè tots sabem que hem tingut una actitud oberta i responsable pel que fa a l'ús, per exemple, dels mòbils, etc. Vosaltres en sabeu més, vosaltres en parlareu. Però jo volia fer també un petit apartat parlant de la contribució que les eines TICs ens permeten en àmbits que és imprescindible actualitzar i enriquir les apostes pedagògiques. I em refereixo especialment als centres d'educació especial, que disposen d'equipaments i infraestructures informàtics adaptats a les seves necessitats. És una gran porta per qui té problemes d'accessibilitat. I aquesta també és una vessant que ens ajuda d'una manera molt més contundent en el marc d'aquesta escola que et dèiem inclusiva i que ara emmarquem en un sistema que volem globalment inclusiu. I ens permet que un noi en un centre ordinari, tant si està en un centre que s'ha de relacionar per les seves especificitats, també en les modalitats compartides, doncs també pugui fer en un centre ordinari, pugui seguir gràcies també a aquestes tecnologies. Per tant, l'accessibilitat que ens permeten a l'àmbit anomenat de l'educació especial és altíssim. I jo avui aquí ho volia destacar igual pel que fa a la situació dels alumnes que tenim, perquè en tenim, amb llarga malaltia i en situacions singulars. Per tant, també té aquesta vessant social que sovint la donem per feta, però que jo avui la volia destacar. Pensin que des del departament, l'àmbit TIC del departament col·labora de manera transversal a través de totes les direccions generals i territorials amb els centres de justícia juvenil, amb els centres de la dgaia, com dèiem, amb les aules hospitalàries, etc. Per tant, també aquest enriquiment i aquesta dimensió. Però escolti, m'ha agradat molt el que deia ara el Ferran, quan deia la tecnologia ens aporta molt, però no oblidem mai que el diàleg i la conversa ha d'esdevenir essencial en la creació de la convivència i en l'elaboració del coneixement. I és que diàleg i conversa sembla que a vegades puguin resultar quelcom antiquat. I ens hem de plantejar també, ja que estem en una jornada de reflexió, és bo tot el que és nou? O al revés, hem d'abandonar tot allò que és vell? Hem de saber transmetre als nostres alumnes que la ciència contemporània ha necessitat l'acumulació històrica de coneixement per arribar al present. I quan els nostres alumnes prenen consciència, quan utilitzen una tecnologia, del treball previ intel·lectual, d'esforç, de voluntat, de persistència de tantes generacions, han de poder desvetllar en el seu interior l'agraïment. L'agraïment a qui es va dedicar a l'elaboració del coneixement i l'agraïment a qui li transmet, que és el docent. Perquè, en definitiva, som aquest pont entre la ciència acumulada, el coneixement acumulat històricament i el futur que el continuarà creant i enriquint. I, per tant, educar en l'agraïment ha de ser també una de les línies que ha de fer possible cada vegada més que les persones siguin responsables i solidàries. Jo els donava les gràcies per aquesta presència, per aquest treball, i estava intentant aquest matí, preparant-me les paraules, redactar quelcom que he pensat que era millor llegir-lo. I per tant, permeti'm que acabi llegint un llibre, per fer possible i fer visible allò que dèiem. Conciliem allò que és vell i allò que és nou. S'acaba de publicar un llibre d'Erasme de Rotterdam, aquella obra Eduqueu els infants ben aviat en les lletres, en la doble modalitat catalana i llatina. Laura, t'esperava, aquell llibre t'esperava. És que aquí hi ha la Laura Borràs. Doncs bé,
Aquests que dèiem que creiem en l'educació i que creiem en la força de l'educació, podem entendre les paraules d'Erasme quan insistia en que l'home no és home en néixer, l'home és home perquè se'n fa. I nosaltres diríem que mai no és home perquè sempre es pot refer, perquè hem après que l'aprenentatge és al llarg de la vida, perquè ens n'hem fet tips d'explicar-ho, de dir-ho, però a més hem de ser capaços d'explicar que per ser home de veritat t'has de refer cada dia. L'home d'Erasme accepta que no pot fer-se sol a si mateix. En canvi, i veuran aviat qui és l'autor perquè els hi diré d'aquests comentaris a la introducció, l'home postmodern no accepta que ningú li digui què ha de ser. L'home d'Erasme sabia quins eren els models dignes de ser imitats. Nosaltres som cada vegada més modelats per la publicitat, que ens promet autonomia alhora que ens ven experiències o forma de ser. Per a nosaltres, la intensitat de l'experiència puntual és més rellevant que la fermesa de la nostra trajectòria. Com veuen, elements de contrast polèmics que no poden venir d'una altra persona com Gregorio Luri, filòsof i educador, que va contrastant el pensament d'Erasme amb algunes de les realitats actuals. Erasme, doncs, és conscient que el nostre modelatge no és un projecte completament racional de la nostra voluntat. Diu, una vegada que algú preguntà a Aristòtil un mètode eficaç per aconseguir un bon coneixement de la llengua, li va respondre: el que té molta importància és que l'infant sigui educat entre adults que la parlin bé. I amb l'afany polemista de Gregorio Luri, diu: nosaltres, en canvi, tendim a estimular l'espontaneïtat a l'expressió. Més elements per a altres reflexions. Però bé, també un tema important, quan veiem que l'obra d'Erasme de Rotterdam era conscient, perquè ell ho era com a pensador, del que avui dia anomenem l'igualtat d'oportunitats i aquest gran treball compensatori que porta a terme el sistema educatiu. Diu, l'humanista holandès, ens recorda Luri, no és tan ingenu per no veure que la natura no ha estat igual per a tothom. Estem diversament inacabats. Ningú no es deixa inacabat a si mateix, sinó que és la nostra manca d'acabament el que ens empeny a acabar-nos. Per això, per sotmetre la naturalesa a la nostra voluntat, la condició imprescindible és l'exercici. I aquí vindria tot el debat de l'exercici, la repetició, l'exercitar en l'assimilació del coneixement, més elements. Sé que el llibre segur que els hi resulta interessant, però no em pertoca a mi ni fer-me propietària de la introducció, però em donaré per contenta i satisfeta si amb aquest tast els en faig venir ganes de llegir. Però per anar acabant, permeti'm que no renunciï a llegir unes darreres paraules. Diu: a Erasme no li interessa saber quantes experiències diferents proporcionem a un nen, sinó la coherència entre aquestes experiències i la trajectòria que li proposem. Una bona manera d'encapçalar la reflexió que estem promovent des del Departament entorn de la innovació educativa. Per tant, més elements de reflexió per futures jornades. I ara sí, per acabar. Diu, el punt en el que Erasme se separa de la pedagogia moderna és exactament aquell en què els moderns vam decidir que és més urgent ser feliços que virtuosos. Estic segura que seran un dels elements que caldrà també, amb aquest caràcter proactiu que ha tingut sempre el Consell, tornar-ho a posar a la taula del debat i fer possible que la conciliació de la tecnologia i les humanitats i la tecnologia, i aquesta transmissió generació a generació de la ciència acumulada gràcies al treball
a l'esforç de tantes persones compromeses amb l'estudi sigui també un testimoni real per fer créixer les noves generacions. Moltes gràcies.